Joan de Palau és recordat com un dels pintors més famosos de Banyoles. Va ser en aquesta ciutat que va créixer com a pintor i va construir una trajectòria que el va portar al reconeixement internacional. Després d'haver viscut a ciutats com Saragossa, Aranjuez, Madrid, Badalona o Granollers, de Palau va descobrir Banyoles i el paisatge de la comarca, que exercirien una forta influència tant en la seva pintura com en la seva manera de ser. El 1946 es va casar amb la banyolina Montserrat Comerma i això suposaria el seu establiment definitiu a la capital del Pla de l'Estany. A partir de llavors, de Palau s'integraria en la vida cultural de la ciutat, esdevindria acèrrim defensor de la natura i del casc antic, i l'Estany i el Mercat esdevindrien llocs comuns a la seva pintura. Determinat a convertir la pintura en la seva professió, no va deixar mai de treballar, d'esforçar-se, de millorar i d'aprofundir en tots els detalls d'allò que creava, fins que a partir dels anys 50 va començar a recollir els fruits d'una vida dedicada a l'art. Joan de Palau, però, era molt més que un pintor. Dibuixant, caricaturista, retratista, escenògraf, poeta o orador són algunes de les altres facetes que també defineixen el reconegut artista i que aquest 2019 han sortit a la llum coincidint amb el centenari del seu naixement. I és que la família ha volgut retre homenatge a de Palau, explicant totes les dimensions que configuren un home de gran determinació i avançat al seu temps. Justament coincidia que era el 100 aniversari del seu naixement, aquest 2019, perquè ell va néixer l'any 19, i aleshores vam pensar, home, és la millor ocasió, la família van decidir per donar a conèixer la figura de l'autor aprofitant aquest centenari. Aleshores vam dir, bé, què farem? Farem una exposició, farem una sèrie d'activitats, farem llibre, farem... No? I al final vam decidir, fem-ho tot. I farem tot una mica per donar a conèixer la figura d'aquest pintor. No? Com que ja s'havia fet alguna cosa, però no conec moltes coses, d'exposicions, llibres, antològiques, vam creure oportú enfocar més de cara a la figura, a la persona, no tant l'obra, també, evidentment no la pots desglosar d'ell, però sí més com era i sobretot les facetes o aquelles altres cares que ell tenia en el món humanístic i artístic on ell participava de la vida principalment banyolina, no? Que és una manera que ell, o unes activitats que ell feia en el poble, que normalment la gent no n'estava al cas de totes, potser d'alguna part sí, però d'altres no, tothom el coneixia com a pintor. Però vam dir, bé, farem una sèrie de visions d'ell i el format que faríem seria veure'l, per exemple, aquí a l'estudi, el que ell pintava, i fer altra exposició acompanyada, que es fa al Museu Arqueològic, d'obra menor. Menor en el sentit que era una obra més inèdita, d'esbossos, dibuixos i coses que era el seu dia a dia, bàsicament. No? I complementant la seva vida més íntima, que seria el seu taller, el seu estudi aquí, que l'obrim al públic durant aquest temps, complementat amb el que es fa al museu. A més, vam decidir que posaríem fer doncs, un petit llibre, però com si fos un quadern de dibuix, escrit per en Joan Anton, que explica aquesta visió que tenien els gent de Banyoles amb aquestes diferents activitats. Hem viscut com un moment transcendental per la família, inclús, i per Banyoles també, perquè ell m'estimava molt Banyoles i com un homenatge que també els hi fem a Banyoles de retruc, saps? Vull dir que ell, gràcies a Banyoles, m'ha fet tota la seva obra, el seu paisatge, la seva gent, no? I això és molt important. És un esdeveniment que jo crec que passarà a la història com una fita important dins del món de la pintura, inclús catalana, també. Perquè ja saben, dintre d'aquests grans del paisatgisme, del postimpressionisme català, seguia aquesta petjada, no? És important, i haver pogut fer-ho. La dimensió del pare és molt àmplia, a part de ser pintor, un gran artista, però també va ser poeta. Escrivia, va ser un gran orador. El demanaven per esdeveniments que feien culturals aquí a Banyoles i altres llocs. Doncs ell era el presentant, era el que parlava, era el que presentador, tot. Parlava de temàtica, no? I llavors també, uns anys de jove, doncs aquests anys, doncs, també feia poemes, uns poemes en català, en castellà. Estava a la revista Horizontes, que ara és la revista de Banyoles, però abans era la revista d'Horizontes als anys 40 per món. I resulta que
li agradava també expressar-se amb l'escriptura. I així ho va fer, així ho va fer. Doncs, llavors, a partir dels poemes, llavors a partir d'aquí, doncs, va fer vinyetes, va fer cartells, va fer decorats, va fer moltes més coses que quasi mai estava a casa, perquè tenia molta feina en aquests moments i a més a més era un apassionat de l'art i volia fer-ho, perquè era també era la seva vida, no? Aleshores, doncs, van dir, enfoquem-ho d'aquesta manera, perquè doncs, el pare que menys es veu de la persona, però que també tenia molt a dir, no? I allà al museu hi hem ficat el que és l'exposició gràfica i en canvi aquí al taller fem com, és com la balança, diguéssim, que aquí s'ha obert el temps del dissabte de matí d'11 a 1 per poder veure la pintura. Però era important fer això, explicar aquesta vessant menys coneguda del pintor. A banda de les diferents facetes pròpiament artístiques de Joan de Palau, al llarg de la seva vida a Banyoles va defensar els que avui són els principals valors històrics i paisatgístics de la ciutat, l'Estany i el Barri Vell. De Palau era un erudit i un intel·lectual i s'implicava profundament en tot allò que feia. El seu ull crític i analític li permetien veure més enllà en molts àmbits de la vida i la realitat banyolina. Estava molt avançat en el seu temps, sempre mirant el futur. No mirava per ell o per les coses més d'aquell moment, sinó per el futur de l'Estany. No? Era home que tenia una visió de futur en totes les coses. I era molt sensible. Amb l'Estany va saber comprendre'l, per una manera, parlar-li mitjançant la pintura, retrobar-se amb ell mateix, amb el costat i l'Estany amb ell. I era un home que també era molt interessat que es guardés l'Estany, més o menys, tal com era. No? No... Ell tenia... Li feia cosa de que es preocupava de que no es fes mal bé l'Estany, també, no? I això, doncs, també, clar, també hi havia moments que patia, però hi ha altres moments que estava més content perquè veia que aquell racó, aquell altre, s'anava respectant, tot això, no? Sí que l'Estany ha sigut una cosa per ell molt fonda, molt profunda, però també, a part de l'Estany, el mercat, el pagès en si, d'aquí a Pla de l'Estany, doncs, es va retrobar, per una manera, amb ell mateix. Com venia d'allà, aquell temps estava a Badalona, però al rematar-se aquí tornava a buscar i tornava a sentir i estar amb la pau, no? I això per ell era el tot, era pel tot. I llavors va començar a comprendre les coses més del paisatgisme. Era un home que mai s'estava, mirava les coses d'una manera sistemàtica, una resolució sempre mateixa, no, sinó cada quadro de l'Estany o del mercat o del pla era un quadro, era diferent un de l'altre, era únic. I portava aquest estat de la pintura de l'Estany, aquest moment únic, perquè aquest moment ja passa, ja en tornarà a passar. A partir de tot allò feia una síntesi i feia el seu Estany, no? Ens situem una mica a l'època que ell estava més actiu, que diguem els anys 60, principis dels 70. Estem en un moment que a tot Espanya, bàsicament, hi ha una gran especulació urbanística, el turisme de massa, es fa un negoci pel negoci, es havia d'entrar turistes com sigui, eren divises, i es van fer autèntics disbrats. La Costa Brava n'és un exemple. I aleshores doncs, ell va haver de lluitar pràcticament sol. No hi havia moviments ecologistes, o menys ben construïts i que puguin fer una bona pressió social, i ell estava sol. Ell, evidentment, no era biòleg, no tenia punt de vista, no ho feia des del punt de vista tècnic o de la natura com a ciència, sinó que era un punt de vista d'un artista paisatgista. Però ell ho estimava molt i ell ho defensava. Era incomprès, moltes vegades. Ho feia com podia, li va costar moltes baralles amb el poder establert, sobretot per això, perquè ell s'estimava molt la natura i cada arbre que li tallaven, és com si li tallessin un dit, sempre ho he dit, ell s'enfadava molt quan per qüestions d'urbanisme o d'especulació es destrossava la natura, i ell tenia una gran sensibilitat per això. En aquest aspecte no utilitzava el nom ecologista, perquè no s'utilitzava normalment, tampoc ho era,
però sí que era un gran defensor de la natura. I estava sol, es pot dir ell, no? I poca cosa més, de la natura i de la cultura en general, perquè els edificis antics, juntament amb en Botinyà, pràcticament tots dos eren raravis del nostre poble, perquè la majoria de coses, per desgràcia, només es fan per diners, mai per un tema cultural, moltes vegades, no? Amb això es trava una mica solet. A mesura que van anar passant els anys, doncs Banyoles va agafar consciència del que és, no? De l'entorn natural, de preservar la natura, això ja estem entrant per això als anys 80. En aquesta època el pare ja va pensar que potser era un moment de retirar-se una mica perquè se sentia tranquil, perquè ja hi havia grups ecologistes, es van fer les jornades de l'estany on se reivindicava una mica aquest valor que tenia aquest patrimonial de tant el nostre entorn natural de l'estany com el nostre centre històric, perquè ell també era un gran defensor de preservar i de tornar a reeixir tot el que era la part antiga de Banyoles, que era el gran sobre el que pivotava tota la nostra cultura banyolina, que era l'estany i el centre cultural, no? La part del casc antic, la muralla, la plaça Major, etc. L'art i la cultura formaven part intrínseca de l'ADN de Joan de Palau, però aquest tarannà també el tenien la seva dona i els familiars propers. Juntament amb la pintura, la música i la literatura eren temes de conversa habituals en la intimitat. Això, sumat al tarannà pedagògic de l'artista, feien que transmetés en la proximitat una manera de ser que l'havien portat a fer realitat el desig d'esdevenir no només pintor, sinó el millor pintor que pogués ser. Era proper, era un home... Quan anava de pintar, doncs, era l'hora de dinar, dinàvem tots plegats, comentàvem coses, sempre hi havia una conversa agradable, llavors quan feia el dinar, ell doncs, posava a llegir el diari, cada dia llegia el diari, havien dinat, un ratet, i mentre la mare i l'àvia esperaven la taula, i bé, el típic d'aquella època del que passaven les famílies. Però era un home proper, no era que fos molt juganer amb els fills, perquè ja hi havia la mare per això, saps? I ell ja tenia altra feina, anar a pintar por ahí. I moltes vegades doncs, es quedava a dinar, vull dir, a menjar fora, un entrepà, s'emportava i arribava al vespre de pintar. Vull dir, no, amb els jocs no era que fos. A més, amb això, o sigui, jo diria que tenia manera de ser, era molt erudit, era una persona que, per exemple, un joc fàcil, poder, inclús era petós, vull dir, no sabia com fer-ho anar, no? Però bueno, era carinyós, sí, era carinyós, era conseqüent, recte, però res, per cap moment era cap persona que imposés res. Jo recordo d'un pare que era a nivell de casa, estant a casa, quan estava a casa amb nosaltres, amb la família, era un home sempre que el veies no distret, no es veia mai un home distret, sempre el veies pensant. Això estava pel que havia d'estar també amb la família, evidentment, però també estava per l'altre. Era un home que sempre pensava molt, aprofundia molt de les coses, i quan explicava una cosa a la família, així, sempre amb paraules fondes, amb un pensament profund. Vull dir, no amb paraules supèrflues o frases supèrflues, perquè això mai li havia vist que ho fes. Estava molt amb la família, però també... A part de la família, que s'havia de ser, d'expressar-se, de pintar, doncs, amb nosaltres, que encara érem nens, però la veies amb una actitud ja diferent, no? No allò d'un pare que, a part d'estimar-los així, i prou. I, doncs no, ell explicava coses, aconsellava coses, mireu això, mireu allò altre, mireu nois, això altre. Vull dir, era un home que no va perdre mai el temps. L'ambient familiar de casa és que, a més del pare, hi havia altra gent. La meva mare va estar bibliotecària, la meva germana bibliotecària, tenia ties bibliotecàries, teníem gent del món artístic, i del món intel·lectual, artístic, etc. Per tant, l'ambient de casa era diferent de lo convencional en aquest aspecte. Això, vulguis o no, t'encomana. Sempre estàs pensant d'una altra manera que la resta del món. El meu pare no tenia una actitud mercantilista i prosaica de la vida, moltes vegades era una mica allò de l'artista, no? Sobretot ser molt crític, analític, en l'aspecte de que si ell com a pintor paisatgista, per exemple, havia de fer una anàlisi, en certa manera, i tenir a través dels seus ulls veure com era aquell paisatge. Aquesta
aquest principi tan bàsic, sembla, era molt per, també t'ho encomanava, per veure una mica el món d'aquesta manera, no? I és normal que tots hàgim sortit artistes, en certa manera, ja sigui de música, d'escriure o de pintura mateix, no? Els seguidors, evidentment, de l'escola de Joan de Palau són els meus germans, però tots tenim una mica, estem una mica contaminats, diguem, en el bon sentit, d'aquest esperit artístic. La vida de Joan de Palau no va ser fàcil, sobretot als inicis i fins que no es va convertir en professor a l'Escola d'Arts i Oficis de Banyoles. Tot i això, de Palau va treballar incansablement per fer créixer i defensar el que eren els dos pilars fonamentals de la seva vida, la família i la pintura. Aquesta vocació educadora la va compartir també en l'àmbit familiar amb els seus fills i especialment amb Joan i Raimon de Palau Juncà. Ja de ben petits es van interessar pel món de la pintura i, seguint els ensenyaments del pare, van continuar-ne el llegat. De petits, quan teníem 7 anys, o 7, 8, els dissabtes anàvem a jugar sempre allà al taller, perquè no teníem cap més lloc per anar a jugar, perquè al pis hi havia els avis, hi havia... no podia tenir una habitació per nosaltres, i aleshores érem al taller. I de sempre vam pintar, sempre estava pintant, amb aquell olor de les pintures, ja t'agradava, ja t'hi vas acostumant, amb allò. I aleshores anàvem a veure tot aquell món de fantasia, de color, i cada dissabte esperàvem aquella cosa, no? Llavors, de més grandets, per comptes d'anar, per exemple, a estudiar Belles Arts, el que vam fer és que, com que ell ja va ser professor, doncs ens va ensenyar doncs, tot el que compon anar a estudiar Belles Arts, però inclús amb un punt més, també, des del punt de vista més humà. O sigui, l'art des del punt de vista més humà, no? Per entendre l'art d'un concepte més important, també jo diria, no solament tècnic, no? I aleshores, amb això va anar bé. Però tot i això, vam estar 2 mesos o 3. Primer, doncs, que si estudiàvem això, si estudiàvem allò, que és el que faríem, però ell mai va influir per nosaltres, perquè sempre deia que hem de fer el que nosaltres realment sentíem dins nostre. Aleshores, aquella època ja vam començar de petits, ja abans que comencéssim ja professionalment pintura, allà als 9 anys vam començar a fer música. I també, a veure, són dues versions de l'art que són molt importants perquè la música ve de part de la meva mare. La seva germana gran ja cantava la capella clàssica de Palma de Mallorca dels anys 40 i 50, que van donar tot el torn als Estats Units, ja aquella època, no? Era una coral importantíssima. El seu mestre era el deixeble de Manuel de Falla. Vull dir, per importar aquest concepte de l'art, en general, des d'un punt de vista seriós i profund. Aleshores, en cas vàrem mamar això. El meu avi era músic, a part de ser sabater, era músic de la Cobla Juncans. Més endavant va ser també de la principal de Banyoles. Tocava el fiscorn, ell, i el piano. Aleshores, vull dir que sempre hem anat visquent amb aquest rerefons tan maco, tan bonic, que és l'art, no? Quan sentia meu mare cantar per casa, doncs era per pintar l'estudi, no? Això es va anar frapant sempre dintre molt. I nosaltres, des del punt de vista, ja començant artísticament parlant, sent sèrio, van començar per allà als 15-16 anys. I fins aleshores. I es van fent, més hi vas entrant, més coneixes. És una cosa apassionant, no? És una cosa que no canviaria per res. De fet, el 1979, Joan de Palau va posar en marxa una escola de dibuix al seu taller del carrer Jacint Verdaguer per poder ensenyar a pintar a tothom qui ho volgués. El projecte, al cap de 3 anys, es va traslladar a l'actual taller de la plaça Major i encara continua viu, amb Joan i Raimon de Palau Juncà al capdavant. El meu pare també va començar això l'any 79, l'Escola de Belles Arts, també aquí al taller, primer al taller al carrer Verdaguer, llavors aquí. I aquest seguit que el pare va començar, llavors amb ell, ja de més gran, van continuar. Per nosaltres ens ha omplert molt, perquè a més de l'ensenyança que ens agrada, però és com un seguit que ell, per d'una manera, està per aquí. Hi és, se sent, no? I això per nosaltres és molt agradable i ens sentim molt plens. I continuem fent-ho sempre. El record de Joan de Palau ha deixat una petjada innegable en els seus fills, però també a la ciutat de Banyoles. I és una empremta que només es pot comprendre si s'aprofundeix en les diverses dimensions que va tenir. Aquesta és una tasca a la que ha contribuït l'historiador Joan Anton Abellan, autor del llibre Joan de Palau en 12 pinzellades.
un quadernet on parléssim del Joan de Palau com a, ell mateix com a persona, qui era Joan de Palau, com a familiar, com a pare, com a germà, com a qui era ell també, en Joan de Palau com a fill també, no? Després, qui era en Joan de Palau, quines aficions tenia, no? És una persona molt religiosa, llavors una religiositat molt especial, no una religiositat com entenem nosaltres, sinó una religiositat anterior al segle III. Vull dir, era una persona que, a part de pintor, era caricaturista, era també retratista, era una persona que també, per una altra banda, també feia pessebres. Era, vull dir, hem anat a buscar una mica tot aquest tipus de coses de les que no s'havia tractat, no? Després hi havia el Joan de Palau aquest, el Joan de Palau, defensor de l'Estany, o del paratge de l'Estany, diguem això, no? Aleshores, era el Joan de Palau, que no es va ficar en política com a tal, sinó que sí que va estar col·laborant dins del propi govern municipal, amb unes comissions que hi havia de defensa de l'Estany. Estava dins del patronat de l'Estany, també. I totes aquestes visions de Joan de Palau són les que vaig intentar buscar, evidentment, sense defugir la de pintor. La de pintor també l'hem tractat, no? Està tractat també. Però intentar, tots que estiguin sobre un mateix nivell, no? No més de pintor que de l'altre, no. Intentar dos, tres planes, quatre, sobre cada una d'aquestes facetes de Joan de Palau. Avellan va reconstruir una història personal que no es troba als llibres, però sí a la memòria dels contemporanis de Joan de Palau i d'aquells que d'una o altra manera el van conèixer. Just al centenari del naixement del polifacètic artista, coneixen la part més humana i social encara ha estat possible. Per parlar d'aquest Joan de Palau no podia anar a les hemeroteques, no podia investigar amb arxius, sinó l'única manera era a la gent que el havia conegut. I aleshores, per això sí, això evidentment em van ajudar molt els seus fills. Els fills em van ajudar dient, a veure, a qui coneixia ton pare? Digue'm, el vostre pare, de qui era contemporani, no? Però mira, amb aquests havia estudiat, amb aquests formava part dels grups aquests de cristiandat, amb aquests altres havia format part del grup de l'Ajuntament. I així, a poc a poc, vam anar agafant tot un llistat de gent i contactant. I realment vaig contactar entre 20 o 30 persones ben bé, i així, a poc a poc, em vaig anar fent una visió de com era aquest Joan de Palau, a part del Joan de Palau pintor que tothom coneixia, no? També parlava d'aquelles èpoques primeres del Joan de Palau. Clar, Joan de Palau, quan va arribar aquí a Banyoles, no era ningú, no? Vull dir, a dures penes. Però és un home que jo l'admiro amb l'aspecte de dir, pot ser un dels últims... Ell volia viure de la pintura, i ell va viure de la pintura sempre, no? I això és una cosa que s'ha de tenir. Ho tenia molt clar que ell volia ser pintor, no? Aleshores, l'esforç, i aquesta és una cosa que també la gent m'ha anat explicant, l'esforç que feia o l'esforç quan realment, vull dir, ostres, que quasi com qui diu, clar, tenia sis fills. Vull dir, que fins que no va tenir un nom, Déu-n'hi-do, que no ho haurien passat gens fàcil a casa seva, eh? Van començar vivint a la casa amb els avis tots junts, ell pintant allà, vull dir que aquella casa, a part de l'olor de, per dir alguna cosa, de les mongetes bullides, faria olor també dels olis de la pintura, del tabac, vull dir que hauria ser un caos aquella casa, fins que aconsegueix per fi entrar a l'escola dels oficis i allà és quan ell ja comença llavors, a respirar, ja té el seu taller, ja pot pintar, ja pot fer el que vol, ja defuja una mica, però vull dir, aquells primers anys també era molt curiós, i per clar, això m'ho van tenir que explicar, sobretot les filles grans, que són les que més ho recordaven, perquè estem parlant, clar, dels anys 40-50, poca gent contemporània seva queda. Després, ja més cap aquí, dels anys 60-70, sí que em vaig trobar forces, ja. I és que, de fet, la Banyoles de mitjans del segle passat no hauria estat la mateixa sense Joan de Palau, i Joan de Palau no hauria estat el mateix sense la Banyoles de mitjans del segle passat. Quan estava a l'Estany, doncs, quan encara no tenia el taller, doncs el Genet li deixava la pesquera perquè pogués deixar les llàstries allà i llavors anar a dinar tranquil·lament. I llavors, a la tarda de tornar, sabia que els tenia allà dintre guardats, a la pesquera. No? Això és una cosa bonica i gràcies també. És el que dèiem al principi, és una col·laboració d'ell, Banyoles, Banyoles, ell, que fa la persona, no? Jo crec que va ser moments molt macos. Als anys 60, a principis, als 50 també, als 50 sobretot, quan anava pintant, a vegades feia algun cigaret i deixava el paquet de cigars allà al costat de la paleta, perquè si algú passava per allà i veies el quadre, doncs l'invitava, m'ho van dir, agafa un cigar tu mateix i serveix-te'n, no? Avui dia això és impensable, perquè s'aniria la capsa i el quadre i s'aniria tot, però en aquella època era així, no? Era un home molt sensible, també, en certa manera, era gairebé... Venia a vegades com atacs de melancolia.
però també tenia molt de caràcter, no? Un home que, per exemple, amb les discussions, si s'enfadava, treia foc pels queixals, literalment. Amb ell teníem diferències, com molts pares amb molts fills, de maneres de pensar, però sí que em va inculcar bastant aquest esperit de dialogant, no? D'ell vaig aprendre, sobretot, molt l'aspecte de convèncer o de convèncer o d'explicar-te bé i del que és realment no dos monòlegs, sinó un diàleg. I aleshores hi havia punts de vista molt divergents entre ell i jo, de temes polítics o de socials o del que sigui, però sempre podíem arribar a un enteniment amb ell. I amb això recordo una persona que era molt, molt tolerant, sobretot, la llàstima és que vam viure pocs anys jo sent ja una mica madur, no? Per poder estar més parlant de llibres, de pensadors, d'art, del que a ell li agradava, i poder haver tret més informació, perquè, és clar, jo era un nen amb els anys de la seva vida i quan jo ja vaig tenir una mica ús de raó, ja es va anar fent gran i després finalment vam morir, vam coincidir relativament pocs anys poder fer aquestes discussions, entre cometes, que ja dic, era un gran xerrador. Era un home molt amb una capacitat de paraula extraordinària, per això havia fet moltes conferències, perquè la seva part religiosa, ell havia donat moltes xerrades parlant de cristianisme, que era el seu tema més fort, i si jo no hi era creient, per exemple, i volia discutir amb ell, doncs era realment molt difícil poder convèncer-ho. I vaig aprendre a tenir armes sobre i argumentar bé, amb solidesa, perquè si no et desmuntava la primera, perquè era un home de gran cultura. Ell anava a pintar, encara que s'és nevat. I passava per l'estany, tenia, esclar, un moment que els pinzells li caien de les mans. Doncs per escalfar-se posava les mans a dintre l'aigua de l'estany, que l'aigua sempre era més calenta que l'aire de fora, no? I ho feia així, s'aixugava una mica i continuava pintant. L'altra vegada també va ser que sempre hi havia gent a l'estany, per allà el veien, per allà anava a mirar-lo, els agradava molt aquest tema, o simplement ho més observaven i prou. Però una vegada uns deien, escolta, Joan, aquest quadre, és preciós, és molt maco, tal i qual. Però el pare, llavors, ja sap que era un home exigent amb si mateix, doncs, quan van marxar, aquest quadre el va rebotir a terra. Perquè amb ell no agradava gens el concepte. Ell volia una altra cosa. O sigui, era un home que no sabia res de començar a borrar i tornar. Perquè, i aquarel·les igual. Els guaixos, també. Els guaixos, feien sempre guaixos grossos, de metro i pico, metro i mig, també, altres més petits. Però estava a la plaça, una vegada, i pintant el guaix, li va caure una gota al paper, que quedava lliscant. Se va quedar mirant el guaix que ja quasi estava, va agafar el paper i el va esparracar i va tornar a començar de zero. Vull dir que coses d'aquestes en tenia ple, de coses d'aquestes, eh? Sí. Aquella mirada de racó, d'aquell arbre, que el tocava, el mirava, l'estimava, per dir una manera, no? per interpretar-lo. I deia, ves, aquests arbres blancs, diu, és com una catedral, deia. Estava entusiasmat amb els arbres blancs, però també les coses també íntimes, eh? L'Estanyol, que té un caire una mica més íntim que l'Estany, més fosc en general, de llum. Totes aquestes coses, aquestes facetes, doncs ens explicava pas a pas, eh? Allà on anàvem, ens trobàvem amb un racó, un altre, i així. I sempre ens deia, si sempre s'ha de tenir present, què és el que vols fer primer? I on te vols anar, allò, aquest tema s'ha d'estudiar bé. I sempre ho hem fet així. Però deia, però si pel mig camí hi ha un lloc que, o un tema que us sorprèn i quedeu meravellats, primer feu això, abans que l'altre, saps? Però sempre anant, això sí que us deia, amb ulls de pintor, perquè ell sempre va anar així, amb ulls de pintor, mirant, pensant, i així es va anar formant l'artista. Els paisatges, els mercats, els racons que han quedat fixats a les seves teles transcendeixen la pintura i ens parlen d'una ciutat que va representar el retrobament de l'artista amb el paisatge i amb la gent. Joan de Palau va morir a Banyoles el 7 de maig de 1991.
però va deixar per a la ciutat una obra nombrosa, un llegat insubstituïble i una manera de mirar el paisatge i d'entendre la cultura que encara viu.